Quina de les dues frases diries que és correcta? L'explicació és molt confusa o l'explicació és molt confosa? Vegem-ho. Molt de compte perquè confús i confós no volen dir el mateix. T'explico les diferències i al final et dono la resposta a aquest mini exercici que t'acabo de demanar. Confús o confusa en femení, escrit amb U, és un adjectiu i vol dir indistint, poc clar, poc precís. També vol dir torbat a causa de la vergonya o el pudor. Per exemple, podem dir el seu escrit era molt confús. Aquí fa d'adjectiu, ens diu com és l'escrit, és poc clar, per tant s'escriu amb U. Un altre exemple, en el sentit de torbat per la vergonya. Quan va cridar la dona amb el nom de l'amant, va quedar molt confús, no sabia on ficar-se. Aquí també és un adjectiu i expressa la vergonya per la ficada de pota, no? Molt bé, ara veurem confós, confosa amb O. Estos mots no són adjectius, sinó participis. Confós és el participi del verb confondre. I què significa? Vol dir prendre una persona o una cosa per una altra. Per exemple, l'he confós per son germà, s'assemblen molt. O he confós l'hora de la cita amb el dentista per la del veterinari. Vol dir que m'he equivocat, he pres una persona o una cosa com si fos una altra, sí? També vol dir desconcertar. Per exemple, no s'esperava la festa sorpresa i estava d'allò més confós. Estava desconcertat, no sabia què passava, es va quedar sense paraules. Confós, amb O. Fàcil, no? Repassem-ho. Confús és un adjectiu i vol dir poc clar, poc precís. També vol dir torbat a causa de la vergonya o el pudor. En canvi, confós és el participi del verb confondre i vol dir prendre una persona o una cosa per una altra i desconcertar. Ara sí, recordes la pregunta que t'he fet al principi? Quina de les dues frases és la correcta? Te les mostro a la pantalla. Ja ho tens? La correcta és la primera. L'explicació és molt confusa, perquè tenim un adjectiu confús amb U que descriu com és l'explicació, és poc clara, no és el participi del verb confondre, d'acord? Això és tot, espero que t'hagi agradat el vídeo. Si és així, no t'oblides de deixar-me un m'agrada. Fins pronte!